Bon dia. Primer donar les gràcies tant a la Carme com a la Maria per les paraules introductòries al projecte que presentem avui. No és la primera vegada que hi ha un intent a la ciutat de fer una oferta formativa en l'àmbit de les arts escèniques, però sí que diria que és el primer cop que és una oferta, diria, global i completa, en el sentit que hem plantejat una oferta que li diem experimenta, en format de laboratori, en format d'espai educatiu i formatiu en les arts escèniques, un espai, per tant, global, en el sentit que hem pensat fer una oferta formativa des de nens de 6 anys fins a adults de qualsevol edat. Dintre d'aquest àmbit, o dintre d'aquest paraigua molt ampli d'edats, doncs el que fem és fer una sèrie d'ofertes de tallers, de laboratoris i de cursos que permetran a la gent que estigui interessada en l'àmbit de les arts escèniques introduir-se en aquest llenguatge i veure les possibilitats que hi ha d'utilitzar el teatre i les arts escèniques com a elements de comunicació. Experimenta és un projecte que va més enllà, en realitat, dels propis tallers i dels cursos. És una part d'aquest projecte que l'aula de teatre té molt clar. I el projecte continua amb un segon apartat. Aquí per un costat tenim la formació, per tant, la possibilitat que la gent accedeixi a projectes formatius. Hi ha la part de recerca, com hem comentat aquí, que ens interessa moltíssim, recerca en el sentit que hem de, també en el teatre és necessari buscar noves formes i nous elements que facin o possibilitin que anem evolucionant en l'àmbit creatiu. I després n'hi ha la part col·laborativa, que dic jo, i participativa. En aquest sentit, estem molt convençuts que és necessari que hi hagi una col·laboració amb altres col·lectius, no solament de la ciutat, sinó de fora de la ciutat, i que puguem veure altres formes de treballar en llenguatge teatral. I en aquest sentit, l'aula de teatre Luciano i Virgili, amb aquest projecte experimenta, conjuntament amb l'Ajuntament, intentarem que hi hagi una col·laboració molt directa amb altres col·lectius lligats a les arts escèniques, a les arts visuals i als llenguatges creatius en general. En aquest sentit, hi ha una estreta col·laboració amb el Zones Alta, que també forma part d'aquest col·lectiu, però hi haurà també una col·laboració directa amb Genovesa Narratives Teatrals, que és un altre col·lectiu d'aquí de la ciutat de Tarragona que articula projectes culturals, jo penso, molt importants. Hi ha una clara decisió en col·laborar amb professionals de la pròpia ciutat, que estem ara ja acabant de concretar quines formes hi haurà de col·laboració, i per tant l'aula de teatre el que vol ser és el que ha sigut sempre un espai obert a tothom, un espai en què la gent que necessiti informació, que necessiti col·laboració, que necessiti aprenentatge, que necessiti qualsevol cosa relacionada amb la creació trobi un espai de diàleg. I per tant, més enllà dels cursos formatius que són bàsics i fonamentals, jo penso que la formació, sempre ho he pensat, és l'element fonamental per evolucionar com a persones. Una societat més justa és possible si a nivell de formació, si a nivell de capacitat de raciocini, de reflexió i de reacció davant d'aquesta reflexió la donem i la possibilitem a les noves generacions, això serà possible tenir una altra forma d'entendre les coses. Per tant, més enllà del teatre, que per mi és importantíssim i fonamental i té aquest aspecte lúdic i també aquest aspecte fins i tot en un moment determinat de professionalització o de creació en l'àmbit estrictament escènic, per mi el fonamental d'aquest projecte de l'aula de teatre Luciano Rodríguez Virgili conjuntament amb l'Ajuntament és possibilitar espais d'encontre i de reflexió i que siguin capaços de tenir una altra visió o una altra possibilitat de fer lectures de la nostra realitat. I en aquest sentit, nosaltres estem insistint que aquests àmbits són necessaris, aquests llocs de trobada on la gent pugui expressar-se. Els tallers potser no us diré a tots perquè tindreu el dossier i teniu tot el bagatge o tot el llistat, però sí també comentar que aquest projecte experimenta també se configurarà com un espai de documentació. Documentació en el sentit que nosaltres, a través de tots aquests col·lectius que us he estat parlant, dels Àlata, de les Genovesa Narratives, del Centre de Reflexió del Tarragonès i de l'Ovella Vermella, hi ha tota una sèrie de material que es pot posar als serveis de les persones de l'àmbit de la reflexió i del teatre, que també facilitarà coneixement i facilitarà que aquestes noves generacions tinguin referents per poder desenvolupar la seva activitat artística. A nivell de tallers, dir que hi ha 3 blocs i a partir d'aquí ja veureu vosaltres en els dossiers, 3 blocs diferenciats. Un serien el bloc més dirigit o enfocat per
nens i joves, per tant és introducció al llenguatge teatral, als llenguatges escènics, nens que ja he dit que agafem des dels 6 anys fins als 17, aquest ventall intentem cuidar-lo moltíssim i penso que és fonamental que tinguin a més una relació amb la resta de tallers d'una forma indirecta. De fet, amb aquest projecte us avanço que tenim pensat un espectacle de carrer que presentarem a la ciutat de Tarragona. Aquí participaran i intentarem que participin tots els participants de tots els tallers del projecte Experimenta. Us ho avanço simplement així com a notícia. És a dir, hi ha un leitmotiv que és la relació entre les persones que estan en aquests tallers, a part del específic de cada taller. Després hi ha un segon bloc que són els tallers dirigits als adults, per entendre'ns, que hi ha un d'introducció, un de teatre de text, un de teatre contemporani, hi ha un altre d'acció poètica i performance, hi ha un de muntatge teatral per nens i teatre familiar, i mantenim la nostra mineta dels ulls, que és una mica el taller o laboratori que li diem de reconstrucció històrica de teatre clàssic romà, que ja fa molts anys que en col·laboració també amb l'Ajuntament de Tarragona i amb Tarracovila han vingut desenvolupant una activitat de reconstrucció històrica molt important que pensem que és transcendental per la nostra continuïtat i que a més ens ha obert moltíssimes portes i ha permès fer tot un treball de recerca en l'àmbit de les arts escèniques importantíssim i reconegut fora de la ciutat en molts llocs d'una manera molt agradable per la nostra part. I després hi ha un tercer bloc que encetem, i encetem amb el David Serra, que el tenim aquí davant, que és un bloc, diguéssim, que està dedicat a l'escriptura audiovisual, de fet li diem del guió literari a les pantalles, que el que intentem és lligar un component molt tradicional i convencional, que diríem que és l'actuació actoral, amb les noves tecnologies. I avui en dia, a més, amb els telèfons aquests d'última generació, amb qualsevol màquina fotogràfica, en qualsevol pràcticament joguina d'aquestes que tenim a les nostres mans, és possible crear petites píldores d'imatge i de creació artística. Llavors l'intent és de lligar les noves tecnologies amb la tecnologia per a mi essencial, que és la persona i el teatre en aquest sentit. I per tant és un tercer nucli que obrim aquest any també amb el projecte que Experimenta. I més o menys he intentat fer un resum, que espero que hagi estat correcte, i sí he remarcat sobretot 3 coses. Una, espai obert, laboratori, lloc de trobada. 2, després de 20 anys d'experiència dins de l'aula de teatre social i domicili, pensem que podem obrir els braços i col·laborar amb altres col·lectius de la ciutat per potenciar més encara l'activitat teatral i artística de la nostra ciutat i de les nostres comarques. I 3, estem aquí per el que estem, que és per intentar crear ponts de trobada entre les persones. I a partir d'aquí... Molt bé, gràcies. Jo crec que ara ja els cedeixo el seu torn. Només dir-vos que ja veieu que pinta molt bé això, o sigui, fer no només teatre i classes, sinó que aquesta recerca continuada que fan des de la universitat, doncs i ara amb el suport que sempre l'ha tingut de l'Ajuntament, però que ara volem anar una mica més enllà i és potser a través de totes aquestes xarxes de difusió i aquest 2.0 que tenim des de l'any passat dins del Departament de Cultura, doncs arribar molt més enllà i poder difondre tot aquest treball que és molt i que no és molt conegut. Potser és cert que és de la universitat i tothom sembla que només siguem els universitaris que el podem assolir i no és cert, perquè moltíssima gent ja està participant de fa temps que no és pròpiament ni alumne ni professor de la universitat, però bé, amb això fem un pas més.